Gaseta de l'altre món, dècimes, d'Ignasi Ferrera. A fer no em puc atrevir, de l'altre món la gaseta, perquè no sé què està feta, d'allí mai puga venir, ni sé qui puga tenir d'aquell món notícia alguna, que en eixa ocasió oportuna gustós les replegaria i la gaseta podria formar del món de la lluna. Si d'allí no ve està feta, propi, ordinari o correu, com tinc de fer, no em direu, de l'altre món la gaseta. Tal volta alguna oreneta nova es portarà d'allí? Me les diga si és així, però tindré que esperar al març que vinga a cantar «Lleva't, lleva't de matí». En març, oint aquell cant, tal volta m'adormiré i entre somnis jo veuré lo que allí estarà passant. Però mentre que esperant estic el moixó que vinga, no trob algú amb qui em convinga de tals noves dar-me puga, a no ser que les duga lo canó d'una xeringa. Quan les notícies per tal conducto sien vingudes, és just que sien rebudes a modo de servicial, per fer la gaseta tal que s'arreba en continent, puig farà l'humor corrent mentre les noves s'escriguen i els que les lligen estiguen com qui tot s'ho va bevent. Qui tal l'assumpte proposa, per eix camí les revés, i, junt amb ell los demés, que les giren semblant cosa. És proposta escandalosa, un assumpte incompatible, puig, si tenir no és factible, de l'altre món notícia alguna, la demanda és importuna d'una gaseta impossible. Heu escoltat? Gaseta de l'altre món, dècimes, d'Ignasi Ferrera.